Li hem demanat algo respecte al deport i en això vull felicitar al nostre consellero Francisco López, que ha luchat sempre perquè invertim en el deport de Canals, i al final hem aconseguit sempre que el nostre diputat i el seu president li doni a Canals tot allò dels plans que han aprovat en la Diputació. En concret, ara inaugurem avui la pista de pàdel que tingueu així, que jo crec que ha quedat exemplar. Acabem de firmar l'acte de protocol de recepció de la pista i jo crec que prompte també acometrem les obres de la piscina climatitzada, que va, on vosaltres vegeu el que és avui l'entrada del poliesportiu. Allà anirà la piscina climatitzada i l'entrada la trasladarem a este costat, a la part del frontó, i passarà per on estan avui els columpios, que tindrem que refer l'entrada. Jo crec que en aquests dos projectes tan importants per a este poliesportiu municipal i pel poble de Canals, junt a altres qüestions d'inversió per al deport que ha fet l'Ajuntament, com són la remodelació dels dos frontons, perquè jo crec que els aficionats del frontó a raqueta estan contentíssims de les instal·lacions que tinguem. També hem reformat i, com vegeu, hem deixat més o menys conformat el que és pràcticament un pavelló, que és la pista poliesportiva on es practica també el futbito. Ara hem comès les piscines d'estiu, també he pogut veure l'obra així, al voltant de quasi 900.000 euros, que jo crec que es quedaran unes piscines per a la gent que les practica molt dignes, i després tindrem la piscina esportiva que conservem. Tot això adjunt a les obres que van fer en el pla estatal també del camp de futbol del Llimonero, el césped artificial, dos camps de futbol 7 i una pista d'atletisme conforme mos cabia. Això adjunt a que, clar, quan fem totes les instal·lacions, després resulta que els quadres elèctrics n'hi ha que reformar-los, i encara que vam invertir en totes les plaques solars per a aula tèrmica, doncs ara necessitem unes poques més inversions, senyor diputat, i a vostè també li ho dic, per allò d'acometre els plans de la llum, per posar la llum al camp del Llimonero i per a poder tindre un polideportiu digne. Jo només que agrair la presència del nostre diputat, dir-vos a tots vosaltres que en aquesta legislatura intentarem acabar este poliesportiu com vam pretendre al principi, en tot el nostre programa, i també vos convido des d'ací, ja si tinguem el president de la pilota, el senyor Carbó, que el dia 26, el segon dia de Nadal, farem el reestreno del trinquet de Canals. Ara mateix també hem parlat d'un senyor que serà, possiblement ens ajudarà en aquestes tasques que tinguem així, que serà el pròxim president també. I bueno, farem, com dic, el reestreno del trinquet de Canals, que s'ha quedat perfecte, com si l'acabàrem d'estrenar, en una partida important. Vindrà Genovès i alguns jugadors dels que estan avui en l'actualitat a capçalera de la pilota. I com dic, agrair-vos a tots la vostra assistència i agrair també al diputat que fa un esforç sempre que Canals el demana. Moltes gràcies a tots.